Senyor Duquet i senyor Novell, us informo que ja disposeu de la vostra carta mèdica i que ja podeu tornar a casa. Però recordeu exercitar la memòria, sobretot. Apa, ens veiem la setmana que ve a la visita rutinària. Bona tarda. Per exercitar la memòria hem de recordar coses del passat. Ah, doncs ahir va ser la veu, l'Isabola del carrer amb Triquín. Amb què em surts tu ara? Jo em referia a coses del passat passat. Ah, quan vaig quan el dia que vaig conquistar la princesa amb una rosa. T'anota. Jo em referia als pastorets, que recordéssim una escena i així exercitar la memòria. A la caldera. Ves i tu la caldera. És en Mata, no m'ho digui, no has canviat tant en 10 anys. T'anota, jo em referia a... jo no hi posava tan poques ganes quan li deia això al Satanàs. Res, que el metge ens ha dit que per exercitar la memòria havíem de recordar els pastorets. I que havíem de recordar històries i ens hem posat a recordar els pastorets. Allò que us va passar amb el dimoni? Altre cop vol ser el triomf, Satanàs, del teu engany. Altre cop vol ser el triomf, Satanàs, del teu engany. Això d'aquí, pare, no fos cas que estàs molt tristis tu, ara. Sí, Rovalló, millor que recordem escenes i segurs, que pel que ve, això de recordar els pastorets se n'estan de les mans. Però escenes de què no entenc, algú m'explica? Clar, no és tan difícil. Ai, Duquet i jo, estem parats. I per tornar a tenir el cap davant, el mig de la mort, ens ha dit que recordéssim totes del passat. I amb el Lluc estem intentant recordar els pastorets. Sí, clar, aquella història dels dimonis i la deia que allà un lluís de pasó. Un respecte, que durant molt de temps va ser la meva enamorada, eh? I per molt que em deixés per aquest poca sang d'en Joanoi, me la continuo apreciant. No t'ho dic sentimental, Joan, però des d'explorar durant 10 anys. No siguis exagerat, que si no, les nenes es pensaran coses que no hi eren, burro. Tinc una idea, perquè no aneu a buscar l'altre de fons i ens expliqueu-vos que ja tal com va anar. D'acord, seieu per aquí i escolteu amb atenció. Jo n'he dit això.
Saba Collfrurit, doncs tiri a dreta, agafi el torrent de la Belluga, pugi més amunt. Sense que no, sense classe! És que burlat a mi? Burlat-me de vos, Déu me'n guard. Guarda't de pronunciar aquestes paraules que no vols que et faci sentir tot el pes de la meva ràbia. Per què he dit Déu me'n guard? Calla! Ai, ai, no sé què més us té que parli de Déu. Digues, on anem? Anem, més ben dit, anar al Manatzaret de Judea per tal de veure els pastors i llogar-nos de rabadans. I això, amb quin intent? No ho facis de parar, eh, Lluvet? Amb l'intent de veure la meravella més gran que mai s'hagi obrat damunt la Terra. Ets d'allòmes, Nicolats! També sabeu això vosaltres! La nostra entrada és segura! Veus? Ja us hi vam parar. No entenc aquest senyor, per mi que ha begut un xiquet massa. Intentació! Serà cert, serà veritat que el cel vol aixafar-nos i avergonyir-nos encara més. Què fan? Em sembla que compten les mosques que passen. I en llocs bé, encara no el gat. La nostra sort és segura. Iucu, Satanàs, ja que no sento un estil. Polinés, un altre cop no, sisplau. I a més si juguem, fes-ho bé, que se'l deuen les banyes. Vale, vale, ja surto. I ara, que no sento un estil, cara. Va, va, digues. Jo sí que és. Saps què els hi passa, els tramposos, oi? Vale, vale, ja surto. Papa, vols dir que m'agafessi la cosa? Més o menys, filla. No, Rovalló, no. Així no anava. Deixa'm seguir a mi. Salut, Reina, a veure. No em vengui tant compliments, que la paciència s'ha acabat. Digues, què hi ha? Què es diu pel món? No sé pas per on començar. Encara tot món se tremola. Pensar que una de les hores, si et pugui humillar... Què dius? Doncs resulta cert tot el que van dir els profetes. Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert. Ja veuràs com el Masia de venir no et lligarà. Explica't, com pot ser això? Simeó, a hores d'ara ja he tingut revelació. Ja la donzella triat, i és tan vella, i és tan santa, que mai amb una altra donzella ell s'hauria igualat. Tota ma ràbia és conglia, al·ludiós i serà aquell. Com es diu ella? Maria! I d'on és? De l'Argelet! Condemnació! El meu cura de xatixa s'absalta, i tota ma ràbia em salta per proclamar que era mort. Molt ben dit, però què veig? Qui són aquests dos minyons? Ai, què? Arrovalló. I tens raó, jo me l'havia oblidat. I tots ho hauran escoltat. Vosaltres heu de pagar la ràbia que tinc aquí els cops. Au, atenceu-vos tots dos. No es molesti, pot parlar. Acosteu-vos tots seguits si no voleu que us aixapi, desclapi, rebenti com us dits. Ai, no moriré de cor. És com jo, és com jo. Que em crida a mi. Fins dolent! Vostre càstig serà aquest. Doncs que entrarà parlant. Heu estat escoltant totes les propostes de l'infern. Dispensi, però això no és veritat. I com s'entén? És que sóc sol i clar, de res més avançat. Doncs serà per ella. Aquest sofrirà el turment. No, senyor, tampoc hi sent. Doncs té un cuc a cada orena. Ja prou moltes. Vull dir... Et dic que callis de seguida! Veus? No sento i tant que crida. Sóc jo que no puc sentir. Jo sí que és un fill a matèria d'oli bullet. Ara... Ai, la pobra aquí. A la fila de sonat, t'emprendre la gran batalla. Que comenci doncs la guerra contra el poder de Tem. Veniu, curiós de l'infern, i que s'esverdi la terra. Som la història, som l'espai.
Fixa't aquest de davant, quina cara de simplet. Molt complegut he escoltat vostra cançó. Jo he conegut vostre geni. Sí, i astut. Les altres estatals del cel hem de capgirar. Jo per a avançar els set pecats capitals. Jo sóc el superior i a l'home poso l'escull de la supèrbia i l'orgull que li perd ànima i cos. Jo sóc Lira i mon poder sobre l'home no té igual. Lira, l'arma del punyal automatal, troba els plaers. Jo sóc el diable volut i amb la meva tentació no es poden apuntar, oh no, els homes que jo he perdut. Jo amb la de rupa enveja per tornar l'home vil i menysprear-la. El ric el torno manufable i el bo fes bo per manufar. Lluquet, quants anys tens? 87, per? Tu creus que ets una mica gran per somiar amb els cosotets encara? Jo somio amb barrufets, però almenys no em cau els cosotets quan veig dimoni. Va, continuem. Jo en sigo la cara mortal i el desitjo de trompons. I desvejo les passions i sóc el que faig, m'hi sóc mal. Sense ser aparatós i mostrant la preferesa, jo xiutrant la paresa que torna l'home i sis. Jo, quan faig fer amb malícia, sols una moneda d'or, de l'home faig néixer el cor, el turment de la malícia. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur. I si és cert que aquestes paratmesies de poder omnipotent hem d'entaular la batalla de seguida, perquè amb la tropa decidida estic segur de guanyar. En tots vosaltres confio, ja que així tots sou iguals. Aneu i feu treball bo, per cada ànima que em porteu us fareu guanyar un galó. Sense treure ni repòs ha de ser la nostra guerra i hem de fer entaular la terra el nostre cas poderós. Fins del mal! Que hi hagi sempre memòria del nostre poder infernal, ja que el cel voldria aixafar-nos, declarem la guerra al cel! Sí! I cada dia! Sí! I sempre! Contra tots ens unirem! Atureu-vos, insensats! Tanta bo voldria escoltar la donzella més pura. No podem... Res podràs, perquè... Deu voltes quasi tant de mostres el dia en què ha de néixer la Maria. Torna-te'n, doncs, al redemptor de les teves cavernes impures. Vale. Ai, que va deixar quan sí. De presència amable, pare, però quan sí, junt d'aquí, jo compliré el meu destí i l'hauràs de cara a cara. Mai has llegit per anar, podràs posar-les en joc, però no arribarà el teu foc, el que siguis eternal. Senyor, tingueu compassió de nosaltres. Sí, fills meus, les meves petjades us duran pel camí. Vaja, que no sigui res, però si el cas us cou massa, poseu-vos paper d'estrassa que diuen va, que va molt bé. Oh, i veu que m'he xivocat! Ja em va arribar la caldera. Voleu, aquí o no? Sí, no. Em sembla que sí i que no. Me n'explicaré. Ja ets d'anar, però ets d'anar a... M'has d'aturar-ho
Oh, un hostal. Au, ja heu de tornar a un hostal? Ah, això. Feliç agost que us pugueu de tornar a un hostal. Calla, que potser ens convida. Feliç agost que us pugueu de tornar a un hostal. Nosaltres encara no hem... Enteneu? Ja, entenc, ja. Doncs no ho sembla. Sí, allò, quan no s'ha esmorzat, doncs la gana empaita. Això, la gana empaita. Ja, entenc, ja. No, gràcies, això seria abusar. No, ho entenc. Convidar-nos a tots dos seria massa. Si no us convido pas, jo. Ah, vaja, no hi ha manera. Doncs que arribeu content allò. Ja ho crec, que hi arribaré content. Vaig anar a veure la... Voleu fer el favor de parar i deixar-me acabar? Ah, ha parlat bé. La meva promesa. Que no la coneixeu? Com viu tan lluny? Ah, vaja, doncs que sigui l'enhorabona i que arribeu content allò. Com us dieu? Jeremies. Oi, gràcies a Déu, bé que ha costat prou de tancar. Adéu, ja. Escalci. Doncs jo no sé quina paqueteria aquest, que des del primer dia cada vegada
encaixar el remat a l'esquerda em trobava a faltar una orella. I això un dia i un altre i un altre. Que ja veia que tot allò acabaria amb aquest ull. I no sé què em va passar, però un matí, en adonar-me que el lloc havia fet el dues al dia cada dia, vaig exclamar donant un cop de terra a l'orella. L'ànima no hi ha per la feta de la llum. Encara no acaba de dir-ho, que es va fundar el tren amb els meus peus. I sóc com si de la teva confís de ser l'estrella l'ombra amb mi. Amb un de tomà i amb... Aquí tens la feta, no? La teva... La teva ànima és meva. D'aquí davant, justos, en aquesta mateixa hora i en aquest lloc mateix, vindré a buscar-te. Escolteu, Jotzet. No t'hi ha morit, és aquest que està dimoniat. I a quin dia us dius que us hem de venir, no? En desembre i en desembre serà. El dia 24, faran de migdia. Pot tenir esperança. Mira, sí que podeu tenir esperança, que jo us dic que us salvaré, Jotzet. Perquè vaja, sent tan bon home i tenir una filla tan bonica, no pot ser que us n'heu d'anar per sempre allà on creixeixen les persones. Ho dius per animar-me. Salva el pare, salva. Em podeu ben creure, jo et salvaré. I de pas, si és el mateix dimoni que em penso, ja tinc ganes de fer-li pagar la por que ens va fer passar quan ens volia fregir de viu amb mi. Oh, gràcies, gràcies, però no hi ha de menys per mi. Salva el pare, salva. Deixeu-me fer, ja ho veurem. No podran res els propòsits, perquè els seus són d'enllà. Que comenci la vostra obra. Sigui el truc suri el primer. La filla de Jotzet t'ama i està sola en aquest moment. Si vols, pot fugir amb ella i jo t'ajudaré. Revela't una vegada i sigues home de valent, que els que criden sempre, els que criden sempre guanyen i cridant la gent s'entén. Si voleu marxar, fixeu que no estàs bé. Allà hi ha un terró. Anem, el que de vols saps és ple. Si vols fer ric, el teu amo té guardat els diners dintre la calaixera. Obre el calaix, fins dos temps. No has vist una boca amb cosa de fortuna que té? Per què t'has deixat pobre si vens sobre els temps? Aquest món és món de mona, on tothom busca valors. I tu què esperes, Can Guitron? Que t'ho mirin més per tona. Ens ja no és la millor feina, no vulguis treballar. Que el llit s'està molt bé i et fan matinejar. No ho feu. No ho feu, que això són males obres i fandria bones. Crec que la victòria és nostra. Sóc jo qui me l'emportaré. No podíem per resistir-me. No podeu dir que torneu. M'haurem mentut-se l'enveja. No hi ha res com el diners. Se'l serà ja com no. Ja veurem com seran meus. Sigui de l'un o sigui de l'altre, la victòria nostra és. Déu us dona fortalesa. El tercer va cansar. No sé de quin cos amb l'Àngel Sant Miquel. No. Vaig fer una tentació de quatre portes. Em vaig menjar les muntades jeremies. Era com si algú m'hi empenyés. Sí que és veritat. I després va aparèixer el jeremies. I quan va saber que li havia robat la cursa, es va emprenyar com una mona. Força per ser valent. Guaita, rovelló! Oi que sembla la filla d'en Jorge, eh? Sí, vols que vas dir-hi? I se va! Lucas!
Un altre cop va fer la quina va fer, no? Gràcies a tots els nufos per tu. No canviaràs mai, perquè... Bé, jo també, però no podríeu donar-nos el nufos i el nufos? Oi, oi tant, jo t'acompanyo. Bon dia, Miquel. Bon dia, ja arriba la confitura. Què busques per aquí? Set coletes de la vell per com pare. Quin mal té? El mal de sempre, aquell mal per l'Osera i el Rosero. Ah, allò, dimoni. Digue'ls que no, no pateixin, que ja tinc pensada la que li farem. Digue-m'ho, que així sabent-ho, potser té tant confiança. És que no puc dir-ho a ningú, perquè les parets tenen orelles i sempre hi podria haver algun banyet dels que escoltés. Per mi no cal, el Lluiget, des de confusió de que sigui un punt. I ja valor, si no ets el escolliré jo, les anetes, perquè almenys faré alguna altra cosa que estar-me aquí cuidant. Deixa't dir, que és un toc això. El que has de fer tu és no desculpar. Que hi ha broma! Jo hi hem d'anar, però el meu pare em deu estar esperant. Bé, Isabeló, i digue'ls al teu pare que no pateixi, que mentre jo sigui aquí, ningú dimoni se li emportarà l'ànima. Que fort! Ets un lladre i un volatre! Si no haguessis
seguint la teva avarícia, no hauríem acabat a l'infern. Calla! Aquest era un moment de glòria. Tu li havies tingut el teu, i tu no hi eres. Heroi diu, au paio. Nosaltres no hi érem. És que no hi ho crec, que no deixo aquí. Va, segueix, ja et deixo. A veure, estic sol, ningú no veu. A veure, em sembla que et dic que estan aterrades per aquí. A la una, a les dues i a les tres. Clavada, Teddy! Renoi, que forta que l'he clavada. A veure si no la podré desclavar. Renoi, no la puc desclavar. Ai, que això t'afereixa. Ai, que la terra tremola. Ai, que això és obra del diable. Lluquet! Clavada, Teddy, de seguida! On vas? Fes meu, si aquí vas tot són plomes. Cap a la caldera, tu també! Crec que la victòria és nostra. I bé és nostra. Del teu engany, fins les tenebres, tant d'haver oblidat. La derrota
per lluitar contra la força invencible dels poders celestials. Thank you.
Paloma.